La nit del 28 de juny del 2013 vaig rebre una trucada dient-me que hi havia una batuda policial d'unes dimensions considerables a la Bata Guatiner, que és un bar referent del moviment d'alliberament LGTB de Catalunya, sobretot un referent de la gent que estem al voltant del FAC, per dir-ho d'alguna forma, un bar alternatiu, un bar queer, entre cometes, i ens van portar la sorpresa de... Quan vaig arribar em vaig trobar en tres cordons policials els accessos a la Bata tancats, vaig demanar una explicació, em vaig presentar com a portaveu del FAC i se'm va dir que no podia passar. Nosaltres considerem que és absolutament desproporcionat, absolutament injustificable, que el dia del 28 de juny la policia decideixi fer una batuda en un bar que durant 15 anys s'ha demostrat alguna cosa, és donar-li qualitat en el carrer on està. Els Mossos diuen que és una actuació aleatòria que es fa per als temes de sanitat i els temes de furs. A la Bata no van trobar absolutament res. Bueno, realment injustificable per un dispositiu de 40 persones. 40 persones, 10 furgonetes antiavalots, gossos passejant pel barri. Quan hem demanat responsabilitats polítiques a la presidenta de Ciutat Vella, a la senyora Homs, no s'ha dit que ella no tenia constància. Jo, sobretot, el que vull denunciar és que visquem en una ciutat que es prenen decisions de restringir la llibertat per part de poders que no són polítics, sinó que són policials. Això és intolerable. I segon, els Mossos d'Esquadra i el conseller d'Interior hauran de respondre aquest dilluns a les preguntes que li farà el diputat de la CUP, David Fernández, i també Iniciativa per Catalunya. Creiem que sigui aleatori, sigui com sigui, és una actuació que no es pot tolerar i fins que no ens demostri el contrari, fer una actuació d'aquestes el 28 de juny, que es celebren els fets de Stonewall, que van ser en un bar, en un barri també similar al de la Bata, realment, jo quan vaig arribar allà pensava que em trobava, que havia retrocedit amb el temps i em trobava en el Village de Nova York.